Doncs fora del sector immobiliari, l'opinió sobre aquesta iniciativa del govern és ben diferent. Són moltes les veus que s'han alçat per denunciar que aquesta mesura suposa un greuge perquè fa diferències entre immigrants rics i pobres. Lligar el dret a residència d'una persona immigrant a disposar d'un pis de 160.000 euros és una burda mercantilització dels drets de ciutadania, que creiem que és totalment injust, deplorable i que no tindria cap tipus de sentit. Yo creía que había cosas que nos compraban y nos venían. Una de ellas era ser ciudadà d'un país. Que ara realment ser ciutadà d'Espanya et costi 160.000 euros és la imatge pitjor que pot tenir a l'estat espanyol. Ja tenim mala imatge internacional. Amb això hem caigut per terra. Mercadejar amb els drets fonamentals de les persones, quan a més ara mateix gran part de la ciutadania en aquest país està patint la pitjor de les seves experiències i està al límit de les seves possibilitats precisament perquè no pot accedir a aquests habitatges i que en canvi s'ofereixin amb drets de ciutadania a persones estrangeres, jo crec que ningú pot entendre.